Atlètic i Club Egara hauran de lluitar en les quatre jornades que queden a la Lliga Iberdrola femenina per evitar el descens, mentre que el Club Deportiu Terrassa té virtualment garantida la permanència. L'equip de Can Sales ha perdut per 1-2 amb el tercer classificat, a l'SPB Complutense, tot i que ha merescut puntuar en un partit intens fins al final. Després d'un primer quart de domini visitant però sense gols, Lola Riera ha fet el 0-1 en el segon període. Ha estat després de l'execució d'un penal córner quan la parella arbitral ha assenyalat un stroke que la jugadora madrilenya no ha desaprofitat. L'Atlètic ha estirat línies i ha pressionat més el seu rival a partir del tercer quart, però ha estat el Complutense qui ha tornat a marcar mitjançant Antonella Bruni, que ha superat una descol·locada Bea Derks. El 0-2 no ha desanimat el conjunt d'Andreu Enric, que ràpidament ha reaccionat amb un ràpid contraatac culminat per Ciro Franquemà. L'1-2 ha esperonat l'Atlètic, que ha posat setge a la porteria madrilenya en el darrer quart, però el gol de l'empat no ha arribat. Les de Can Sales ocupen la vuitena posició amb 11 punts, a 3 del descens. La Gara, que ha perdut 2-1 amb la Reial Societat, cau a la setena posició amb 12 punts. Per la seva banda, el Terrassa en suma 18 a guanyar 0-1 al Jolaseta.